me l'imagino una sala grandiosa, molt gran, en la qual els periodistes no estaran asseguts uns en una banda, els que pertanyen a internet, uns altres, els que pertanyen a la ràdio, uns altres a la TV. Jo crec que estarem barrejats, hi haurà una taula on treballaran tota la gent internacional, en una altra treballaran la gent que fa informació comarcal, en una altra treballaran els equips d'edició i els periodistes seran periodistes multimèdia. No seran periodistes directors d'orquestra, no serà gent que d'una forma simultània podrà treballar amb la mateixa notícia amb els 3 mitjans. Poso un exemple. El corresponsal de Jerusalem de la televisió primer haurà de passar una crònica per la televisió, però estic segur que al cap d'una estona podrà completar aquella informació al web i potser atendre alguna trucada de la ràdio per complementar també la informació en un programa d'entrevistes. M'imagino també a un redactor de la secció de política que un dia potser treballarà per la televisió, un altre dia treballarà per la ràdio i un altre dia treballarà per internet. És a dir, no crec en l'home orquestra, amb l'home que pugui fer simultàniament al mateix temps les 3 coses, perquè això és completament impossible, però sí que veig que els redactors serem molt més flexibles i podrem treballar en els 3 mitjans.